claretians de Catalunya. Els claretians som sobretot això, missioners. I des de sempre, o almenys des de fa moltíssims anys, a cada grup de missioners claretians hi havia el que se'n deia, i encara se'n diu, la procura de missions. És a dir, una persona, i de vegades un grupet de persones, que cuidava de fer aquest servei de relació, de contacte, de buscar fons entre els claretians, diguem-ne, d'aquí, i els que hi havia treballant a fora, a l'estranger, a l'Àfrica, a Amèrica Llatina, a l'Àsia, etc. Des de fa uns quants anys, aquestes procures de missions han anat creant, i a Catalunya també ho hem fet, diverses ONG. A Catalunya, la ONG Enllaç Solidari. Degut al contacte i a les persones de Catalunya, dels claretians de Catalunya, que han estat i hem estat jo mateix durant molts anys treballant al Brasil, Enllaç Solidari ha establert llaços de cooperació molt estrets amb la regió amazònica del Brasil i especialment amb la missió de Guajará-Mirim. Un cop aquesta missió ha passat a ser de responsabilitat dels claretians del Brasil, encara continuem tenint aquests llaços de cooperació. I així tenim un projecte permanent d'apadrinament de nens i nenes. I a través dels nens i nenes apadrinem tota la família. Aquestes famílies apadrinades actualment són entre 230 i 250, més o menys. La particularitat és que no és un grup gaire gran i això fa que puguem fer-ne un seguiment molt personalitzat. Les persones que són padrins aquí a Catalunya són famílies, de vegades col·legis, parròquies, institucions que apadrinen un o més infants, doncs col·laboren amb 20 euros mensuals. I aquests 20 euros, al Brasil, un missioner laic, actualment ja del mateix Brasil, els dona cada mes a les famílies. I aquestes famílies no reben directament els diners, sinó un val per poder fer una compra per l'equivalent a 20 euros que allà es transformen en reals. Aquesta compra d'aliments bàsics permet a la família poder alimentar el seu fill o els seus fills, el nen o nena apadrinat, i doncs poder tenir una vida, primer una alimentació una miqueta més saludable. Això fa que els nens i nenes rendeixin més a l'escola, que els nens i nenes, si estan malalts, puguin tenir recursos perquè els puguin comprar els medicaments, que ja no els paga la Seguretat Social, i sobretot el cooperant o el missioner laic fa un acompanyament molt personalitzat a les famílies i ofereix també alternatives perquè aquestes famílies puguin tirar endavant el dia que no hi hagi l'apadrinament, perquè l'apadrinament s'acaba quan el nen o la nena té 14 anys d'edat. Aleshores ofereix cursos, per exemple, d'alfabetització de les mares, de professionalització, perquè les mares, sobretot, o de vegades àvies, que són les que tenen la màxima responsabilitat dels nens, puguin tenir algun ingrés que els permeti sobreviure amb més facilitat. Després, Enllaç Solidari respon també, en la mida de les seves possibilitats, a les emergències que ens plantegen claretians d'arreu del món. I en els últims anys s'ha fet una campanya responent a l'emergència d'Haití, a partir del terratrèmol que va patir Haití al gener del 2010. Els últims anys, campanyes d'emergència per ajudar Cuba, per un tifó, o per ajudar les Filipines, també per un altre tifó que va causar moltes destrosses. El més important, però, no són aquestes ajudes econòmiques, que també ho són i hi han de ser. El més important és el treball de conscienciació que es fa aquí, el treball dels grups que es van creant i que ja fa anys que funcionen en els diversos llocs de Catalunya on hi ha presència dels missioners claretians. Per exemple, els grups de suport i d'ajuda que tenim a Girona, a Lleida, a Valls, a Tarragona en vam tenir un, mentre hi va haver missioners claretians, a Sant Boi o a Barcelona. Grups que s'organitzen al voltant de grups de joves, grups d'esplai, col·legis molt importants, el grup de suport de Valls i de Barcelona, parròquies, etc., o d'altres associacions
que volen fer aquest servei de solidaritat i d'ajuda. En aquesta ONG Enllaç Solidari hi pot participar tothom que ho desitgi, tothom que vulgui. El qui vulgui se'n pot fer soci, el qui vulgui pot apadrinar un nen o una família del Brasil, que és on tenim aquest conveni, aquest servei permanent, o pot enviar recursos o ajuda sempre que hi hagi una emergència o en les campanyes que estan actives. La campanya d'ajuda a Filipines continua activa, la campanya d'ajuda a Cuba continua activa, tenim una campanya a l'Àfrica també de suport juntament amb les altres ONG claretianes de la península Ibèrica, que està activa, i la persona que ho desitja pot informar-se també sobre els camps de treball, sobre com fer un treball de voluntariat en algun lloc del tercer món, sobre com col·laborar de la manera que sigui. El treball més important que fem, com dic, és aquest, de conscienciar el treball missioner, la solidaritat amb els necessitats, i últimament Enllaç Solidari s'està plantejant també com fer projectes o com donar suport a projectes no només fora de les nostres fronteres, sinó també a casa nostra. Les dues coses són necessàries. És necessari ajudar a casa nostra perquè les necessitats són grans i van creixent, i és necessari també ser solidaris amb els de fora de casa nostra, potser perquè les necessitats fa més anys que hi són, i són necessitats de vegades més fortes que no pas les que tenim aquí a casa nostra.